Per què serveixen les pales aquestes que hi ha dins dels objectius de les càmeres? Avui xapa de teoria. El primer punt, que és el més obvi, és per controlar la quantitat de llum que arriba al sensor, que les fotos que fem no estiguin ni cremades ni molt fosques. Aquest forat pel que entra la llum a la càmera se li diu obertura del diafragma. I després hi ha els dos punts que són els més interessants. He agafat alguns cubos de Rubik que tinc aquí per casa i els he posat a diferents distàncies. Després, amb l'objectiu on puc fer una obertura de diafragma més gran, que és un sigma amb un F a 1.4, com més petit és el número és que és més gran el forat, va al revés. És una lent on entra molta llum. Llavors el que també fa això a les fotos és que es redueix la part de la imatge que està enfocada. La part aquesta que està 100% enfocada se li diu profunditat de camp. I per tant les parts de la imatge que estan desenfocades poden arribar a estar molt desenfocades. Llavors per això aquests paràmetres es solen fer servir molt en, per exemple, fotografies de retrat, on t'interessa tenir fondos d'aquest estil. Després he provat d'enfocar els diferents cubos amb una obertura de F16, que ja és una obertura bastant tancada. Si enfoco el cub de davant, el que hi ha darrere es veu bastant més nítid, però tot i així està algo desenfocat. I ja després he canviat a un altre objectiu que tinc i he provat el mateix amb un F22. I aquí, com podeu veure, pràcticament els tres cubs estan enfocats.